El meu nom és Anaïs Dalmau i vaig estudiar el grau de gestió turística a la Politècnica de Gandia. La meva trajectòria durant les pràctiques a la universitat va ser a l'oficina de turisme d'ací de Gandia, que després vaig acabar treballant allí també. I després del que era els estudis de la carrera, com una cosa complementària, vaig estar dins del centre d'emprenedors. Vaig participar en diversos concursos d'emprenedors, entre ells Youth, que va ser molt positiu en el tema de que et familiaritzaves ja en el tema de les start-ups, en com funcionaven, en com poder, des d'una idea que podies tindre, elaborar una empresa i poder-la tirar endavant. I després també vam entrar en Invatur, en una companya, i vam poder desenvolupar un projecte. Actualment la meva trajectòria va ser arrel de l'oficina de turisme, al estar treballant en la plataforma InfoTourist, que la porta a l'empresa Insight, van contactar amb mi per temes de treball i al final he acabat treballant en ells, de turisme en una oficina i en una empresa que té que veure en informàtica, però relacionada en el sector. Jo ara mateixa la meva feina és ser l'enllaç del que seria la plataforma en si com un element informàtic en traduir tota aquesta manera de treball a les oficines de turisme i també com donar-ho a entendre per a elles des del punt de vista d'una persona que ha treballat ahir i que entén el sector. Aquesta plataforma, els avantatges que té és que facilita moltíssim el treball de les informadores i de les organitzacions turístiques. En el sentit de, per una banda, és que és una plataforma que és online, es fa tot a través de lo que es diu una nube, i la informació mai es perd, o sigui, és totalment segura. Encara que un dispositiu falli, tu pots seguir mantenint aquesta informació i seguint treballant. Un altre avantatge que té per a les informadores o per a les persones que treballen en una organització turística és que la informació volcada a la plataforma es pot veure des de qualsevol dispositiu i la poden veure tots els treballadors al mateix temps. I una altra cosa molt important és que és una plataforma global, és a dir, no totes les aplicacions que gasten durant el treball en una organització turística estan dintre de la plataforma. Aleshores, fas un treball una vegada i no tens que estar fent-ho mil voltes per a poder dur aquest treball endavant. Jo recomanaria, sobretot per a aquella gent que és oberta, que no té vergonya, que dic jo, que és un perfil molt nostre en turisme, i per a tota la gent que realment li agrada el lloc on viu o vulga que la gent vinga a conèixer el que li agrada. Sobretot per a aquesta gent, perquè el turisme és una cosa que t'ha d'agradar.